Sí? Bona tarda, benvinguts al Casal de Barri Torre de la Sagrera. Avui presenciem aquesta inauguració de l'exposició La mort digna i il·lustrada i la veritat és que ens fa molta il·lusió perquè és una exposició que portem sentint-la des de gairebé el primer dia que vam venir aquí, des de l'1 de març de l'any passat. Ara estem en el mes de la celebració del primer aniversari i bé, la relació que tenim amb DVD, ells tenen la seu, una subseu aquí a la Sagrera, cada dijous, si no vaig errada, de 6 a 8. I bé, des del primer dia hem de portar aquesta exposició aquí, hem de portar, i la veritat és que ens fa molta il·lusió. Se'ls va demanar que expliquessin per què era aquesta imatge per ells la mort digna. I realment la resposta va ser magnífica. Va ser magnífica perquè és una explosió de color, de vida perquè l'amor forma part de la vida, de la nostra vida i la nostra salut. Hem de deixar de ser pacients per ser agents actius de la nostra salut i decidir quan la nostra vida té sentit i quan deixa de tenir-lo i tenir la llibertat de poder triar. Per acabar, simplement volia recordar el nostre lema: perquè estimem la vida, volem ser lliures fins al final. Caminem per aquest fil que uneix la vida i la mort, des de la terra al cel, camí que s'enfila i també cau i som terra, arrels i arbres. Un ball que es repeteix un i altre cop des de no sé sap quan. Elles porten faldilles pintades, s'acompanyen i es transmuten, es vesteixen quan convé i s'estiren una a l'altra eternament, fent i desfent aquest camí. Llum, foscor, dia, nit, són la nostra cançó. Sempre he pensat que l'amor és una fase de transformació d'una vida a una altra, d'ésser a ésser, ja sigui flors, animals o energies. Tots morirem. L'amor forma part de la vida. Tot i això, en la nostra cultura és un tema bastant tabú. M'he inspirat en la cultura mexicana, on l'amor és tractada d'una manera més natural. Inclús la veneren y le rendeixen culte. Buen amor y buena muerte, no hay mejor suerte. A partir d'aquest refrany mexicà, he volgut trencar el tabú, dibuixar i representar el desig d'una digna i bona mort per a tothom. With the heartbeat of the
parte más de la vida. Es ese momento de la vida en que decides acercarte a la muerte de forma afable y voluntaria, acariciarla y hacerla cómplice de tu decisión, hablarlo con ella. Es ese momento de madurez absoluta que has de sentir antes de tomar una decisión tan importante como elegir irte con ella. La vida implica l'amor i l'amor implica vida. Quin sentit tindria impedir la mort quan la vida esgota les seves capacitats, quan la voluntat i l'elecció d'una vida plena poden donar-nos també la serenor d'escollir una mort digna, una mort voluntària, per a continuar un cicle natural i necessari. En mi descansa. En mi descansa. Pedro Alón, técnica acrílic. Explicació de l'obra. La obra representa el calor de los seres queridos en el tránsito hacia la muerte. De ahí la representación de las manos como cobijo del ser querido, representado como el corazón, metafórica y figurativa. Y el ave como viaje, rodeado por una corona de plantas como ciclo de la vida que vuelve a resurgir armónicamente. Forma part de la vida. És el seu punt i final. N'hi ha que apareixen després d'una llarga història, amb moltes i moltes pàgines, i n'hi ha que no te l'esperes i allí la tens, marcant el final inesperat. N'hi ha que t'avisen amb molt de temps i l'espera es pot fer molt llarga. La mort no és fàcil d'enfocar, no estem preparats, ni per la pròpia mort, ni tampoc per la mort d'algú proper o estimat. És molt difícil prendre decisions en moments crítics, quan la salut no acompanya, quan tot es complica. No seria més fàcil si cadascú pogués escollir el moment de posar un punt final? Amen.
escucha voz.